Comença el carnaval arreu de Catalunya. Per al ciclista Àlex Molinar canviarà la disfressa pel mallot. Després de 3 anys competint al Burgos Beach, on va assolir victòries de prestigi, com la de l'última etapa al Tour de Langkawi, l'holandès ha arrencat la temporada com un coet amb el seu nou equip, l'Electro Hiper Europa. Sense anar més lluny, fa uns dies va aconseguir una meritòria 13a posició a la Volta a Múrcia. Bueno, ha estat un inici bastant intens, no? Sobretot perquè ha fet molt mal temps, amb caigudes, les curses molt dures, però bueno, hem arrencat en bona forma i a part que he tingut una caiguda així una mica forta, pel que més bé, no? Hem pogut fer algun resultat bo. Al final, quan ja portes 3 anys en el mateix lloc, pues ja notava una mica estancat i la veritat és que ara molt content i amb ganes de continuar. Molinar afronta uns dies clau del curs i es desplaça fins a Galícia, on del 23 al 26 de febrer es disputarà una de les competicions més importants de la temporada, lo Gran Camino. Jo crec que és la cursa amb més nivell que competirem aquest any, llavors és un dels grans objectius, sí. Bueno, però el tipus de corredor que ve, no? Al final vindrà el guanyador del Tour de França de l'última edició i la veritat és que serà una cursa que donarà molt a veure. El ciclista Àlex Molinar es va formar i va créixer a les files del Club Ciclista Olot Infantil. L'entitat presidida per l'exolímpic Carles Torrent està experimentant un gran creixement dels equips de competició, sobretot del conjunt júnior, amb un curs que s'espera molt prometedor.